Bonificacions de taxes, ajuts als comerços i la primera hora de la zona blava gratuïta són algunes de les accions que ha aprovat el govern de Junts per Tortosa i el PSC per pal·liar la crisi econòmica post-Covid-19. Formen part del Pla per la Reactivació Econòmica i Social. Inclou 175 accions i s'estima que el cost serà d'uns 3 milions d'euros. Es tracta d'un document viu. Hem d'anar fent modificacions pressupostàries perquè ens caldrà adaptar-nos a la realitat i a les necessitats que vagin sorgint a tots els àmbits. Sempre hem dit que ningú ha de quedar enrere d'aquesta crisi i, per tant, si calen més partides per a serveis socials, calen més increment d'aportació per a les entitats amb les quals estem col·laborant, així ho haurem de fer i ho haurem de veure com ho generem. En tot cas, el que hem fet de moment ha sigut doblar les aportacions a les entitats socials i doblar també les aportacions pròpies de l'àrea de serveis socials per a ajudes assistencials o per a pobresa energètica o per a aquelles demandes que puguem tindre de la gent, des d'habitatge fins a farmàcia o llibres o material. I, per tant, amb això estem. És a dir, hem d'intentar arribar i fer tots els esforços per a que poguéssim ajudar tothom que ens necessite. L'alcaldessa de Tortosa demana més implicació del govern espanyol per flexibilitzar les regles econòmiques i que els ajuntaments puguin destinar el superàvit a pal·liar els efectes de la crisi. I del govern català també per estar més al costat de persones i empreses. Caldrà que des del govern de la Generalitat es disposin recursos per a que els municipis, que som els primers que rebem a la gent, els que els primers que sabem quins són els problemes que té la ciutadania, el primer lloc on van és a l'Ajuntament, i per tant requerirem que tant l'Estat com el Govern de la Generalitat, com també la Diputació, que de fet al proper ple ja portem una línia de subvencions per als ajuntaments, per tal de que poguéssim afrontar aquesta situació. Només amb els recursos que tenim nosaltres no podrem fer front. Roger anuncia noves modificacions pressupostàries. De moment, però, no es renuncia a les obres a la via pública ja anunciades fa unes setmanes. De moment continuem amb tots els projectes endavant. Tenim present que enguany també havíem de fer una actuació molt important i ja l'estem preparant de via pública. De fet, ja hem començat amb diferents carrers de la ciutat i voreres. Entenem que això també genera activitat econòmica, per tant, és important que hi hagi també activitat a la via pública perquè genera llocs de treball i genera que les empreses locals també s'activen i, per tant, puguen contractar gent i puguen treballar. Per tant, hem de continuar mantenint, i l'objectiu és, dintre de les nostres possibilitats, mantindré aquesta activitat i poder continuar fent obra pública, de manera que també així arreglessin la ciutat en la mesura de les seues necessitats, però que també activéssim l'economia, que és molt important a hores d'ara. Sobre la renúncia de l'empresa de les obres de la plaça de la Catedral, Roger confia que la nova licitació es resolgui en breu. Assegura que l'actuació no suposarà un sobrecost pels tortosins i que s'ha aprofitat aquesta aturada per incloure al projecte la rehabilitació de la mitjana i la museïtzació de la part inferior de la plaça, gràcies també a noves subvencions. Creu que les crítiques d'Esquerra i Movem estan fora lloc. I les crítiques l'únic que serveixen és per a embrutar la imatge de la ciutat i per a perjudicar-la, i per tant aquí no ens hi trobaran ni ells ni el grup de Movem, que evidentment continua amb la mateixa línia de criticar totes aquelles actuacions que porta a terme el govern municipal. Nosaltres som els del sí, no som els de no a tot, i per tant continuarem sent els que continuem construint la ciutat i treballant en positiu. I insisteix en la poca transparència del Departament de Salut a l'hora d'informar de les dades del coronavirus a les Terres de l'Ebre. La gestió de les dades correspon al govern de la Generalitat, i el govern de la Generalitat vull recordar que també està Junts. Jo aquí no feia. Al final, Esquerra Republicana es pensa que la conselleria és d'ells, i jo me referia al govern de la Generalitat, no és d'uns ni dels altres, és qui governa, i per tant hi ha un govern conjunt. Però en tot cas, jo el que dia, al govern de l'Estat els vaig demanar i els he demanat en determinats moments, per exemple, el que he comentat abans, el tema del superàvit, per exemple, que hi hagués més claretat en la informació i sobretot en les passes, perquè hi ha hagut molts moments que hem estat molt confusos i sense tindre clar exactament en quins moments ens trobàvem. Per tant, sí que ha existit aquesta crítica a nivell de l'Estat pel que feia a la gestió de la crisi, però evidentment el desgavell que hi ha hagut de les dades del govern de la Generalitat, del Departament de Salut, és impressionant. I no ho dic jo només, és que ho han dit ara, ho han dit des de l'Estat espanyol, des dels responsables tècnics, ho han dit des del partit, des d'altres partits que han llegut a nivell de l'oposició del govern de la Generalitat, per tant no ho he dit només jo, ho han dit altres alcaldes, ho han dit alcaldes d'Esquerra Republicana també. Roger també ha anunciat que Floret està a punt d'iniciar les obres al polígon Catalunya Sud.